Conseller, hem parlat amb el Sindicat de Metges de Catalunya i ens feien alguna esmena a aquest sistema que m'agradaria que escoltés. La decisió de la presencialitat ha de ser del metge, no pot ser ningú més. I el que no pot ser és que aquestes decisions les prenguin personal que després no assumirà les conseqüències dels errors. Ens estem trobant en visites d'urgències, visites al servei d'urgències dels hospitals, que diu, és que vull que em vegi un metge. És que resulta que estic cansat que em truqui no se sap qui a demanar-me el què i que no em miri a la cara i vegi el que li vull ensenyar. Que no hi ha cap instrucció de dir que no hi hagi presencialitat. És que aquí, en principi, tot el que és el sistema que sempre hem tingut és el sistema que seguim i seguirem mantenint. És a dir, és que no hi ha ningú que digui, escolti, no vegi vostè el metge. Clar, però com que hi ha més filtre, conseller, i qui decideix si la visita és presencial o no, aplica un criteri que alguns usuaris poden pensar m'està dient que no hi vagi, però jo hi vull anar. Sí, però jo amb això, senyora Heredia, també és el que li dic, és a dir, normal, ara la normalitat també l'anirem d'alguna manera aplicant. Aplicant vull dir incorporant i recuperant en tot el nostre sistema sanitari.